Hola, bones! El meu nom és Gemma Deulofeu i el motiu d'aquest vídeo és que hem elaborat des del CECAS, des del Centre Jove d'Atenció a Sexualitats, és per parlar i per reflexionar al voltant d'algunes idees que poden existir en relació a la sexualitat i les persones amb diversitat funcional. Per fer-ho he pensat de fer una espècie de PowerPoint i després ensenyar-vos uns materials que potser, espero tal vegada, que puguin ser del vostre interès. Així que vaig a compartir pantalla perquè podem anar seguint tots plegats l'explicació. Sobre aquestes idees que us comentava. Primer de tot, dir-vos que des del Centre Jove d'Atenció a Sexualitats a Barcelona existeix el PLAES des de fa un temps i no és més ni menys que el mateix servei que la resta, tot i que està adaptat a persones amb diversitat funcional. Aquí també teniu el mail perquè si en algun moment heu de contactar o parlar amb nosaltres o ja sigueu qualsevol persona, professional, interès en tenir informació o ampliar la xerrada d'avui, doncs us poseu en contacte amb nosaltres. Intentaré ser bastant esquemàtica. Sí que és veritat que en el sector de la discapacitat o la diversitat funcional l'entorn sempre ha esperat una mica que parlar de sexualitat també passa amb la resta de la població, que comença a treballar quan hi ha una demanda concreta, quan és en un moment determinat de la vida o quan hi ha algun tipus de problemes. La idea seria passar d'aquest model passiu de que parlar de manera reactiva, treballar amb el tema d'acompanyament en sexualitat, quan hi ha un problema, sinó parlar-ne des de sempre, de manera transversal i des d'una mirada feminista i interseccional sobre la sexualitat. I en aquest cas, deixant de banda alguns dels prejudicis i idees i reivindicar com a dret fonamental i universal, que és el dret a l'educació sexual de les persones amb discapacitat. Per tant, no hauria de passar que hi hagi un problema o que ens ho demanin o ens ho preguntin. Per tant, està molt bé que nosaltres de manera proactiva puguem fer aquest acompanyament. Més idees. Generalment, perquè una persona pugui, per exemple, avui em trucaven perquè una persona amb diversitat funcional, intel·lectual, vol tirar endavant el seu embaràs i em deien on es respecta o no es deixa de respectar, sense jutjar. El principi general per poder prendre una decisió és ser conscient i poder consentir respecte a això, és tenir informació. Informació validada i real perquè la persona, en aquest cas, en aquesta dona, pugui prendre la decisió que ella vulgui i consideri, però amb totes les opcions sobre la taula. I en aquest cas és això, és a dir, un pot autodeterminar-se en el món de la diversitat funcional, sempre hi ha el tema de l'autodeterminació, i per això, sobretot a nivell intel·lectual, és tenir molt clar que la persona té aquella informació per poder triar d'una manera lliure i conscient. I a partir d'aquí, poder donar suports. Moltes vegades ens sentim o sento la idea de no, és que això és un problema, això és una dificultat. Doncs bé, si escoltem i acompanyem, segurament podem pensar o repensar en qui sigui quin suport necessita la persona. Al final, la discapacitat o la diversitat està en relació amb l'entorn. Quan més suports tinguem les persones, menys necessitat, o sigui, menys discapacitat o menys diversitat funcional que pugui afectar o interferir en el nostre dia a dia. Per tant, el tema dels suports és clau perquè les persones puguin ser autònomes o independents. I per això estem al voltant. Deixar una mica aquest cercle viciós on la persona és passiva, on és la que rep, que la persona passi realment com a centre de la seva vida protagonisme i pugui decidir sobre la seva vida i participar com qualsevol d'aspectes de la sexualitat. Des del Centre Jove d'Atenció a Sexualitats podem fer diverses coses i una mica també és el resum. Seria formació, psicoeducació a les persones. També fem des del CIGAS atenció presencial. Darrerament sí que és cert que ens trobem amb moltes situacions de violència masclista i és important i des del CIGAS estem treballant per elaborar un protocol que puguem donar una resposta a aquestes qüestions. No només centrar-nos en el tema dels abusos, però, evidentment, la violència masclista, posar-la en relleu perquè ens estem trobant amb moltes casuístiques d'aquest estil.
I després, aquests materials que us està comentant, que es van elaborar, vaig escriure des de l'INCAP, i que és sobre la salut sexual i sobre la masturbació. Ho podreu descarregar des de sidestudi.org. Després us deixem l'enllaç. I per què escrivim aquesta guia? Us escric aquesta guia com a necessitat a poder donar informació d'una manera accessible, bàsicament. Clar, si no arriba aquesta informació, les persones a vegades podem tenir falses creences o tenir alguna problemàtica no per la pròpia diversitat funcional, sinó per la falta de coneixements o explicacions que tenim o per poder contrastar experiències i saber si el que ens està passant és una qüestió que podem demanar ajuda o no, o suports. Clar, si ja pensem que en el nostre imaginari col·lectiu sobre les distorsions o mites que hi ha en sexualitat, doncs hi sumem la diversitat funcional, doncs encara es multipliquen més aquests mites i aquesta invisibilitat també. I també aquesta dificultat triple d'accés als drets sexuals i reproductius de les persones amb diversitat funcional. No estic explicant res nou, però sí que és cert que la sexualitat, entendre-la com un aspecte de la salut, que és inherent, que és única, que les persones amb o sense diversitat funcional també viuen, expressen, senten i que per tant hi ha una diversitat, igual que la resta de la població, també relacional, de gènere, de rols, per tant també desvincular-ho d'aquest coitocentrisme, falocentrisme, no és només sexe. Aquests aspectes ja estan presents també, aquestes idees errònies moltes vegades ja en la societat en general. El que seria més important també destacar és que és un dret personalíssim, el dret a la sexualitat, és el dret a la llibertat, és el dret a la presa de decisions, és el dret a poder participar i a prendre decisions que afecten el meu cos, a la meva persona i a la meva vida. I la sexualitat és una més. En tant quan és important, moltes de les persones amb diversitat funcional no tenen coneixement que tenen aquests drets. I aquest seria com comentava abans de l'autodeterminació, és a dir, si no conec i no sé, tampoc puc demanar, o sento que no puc demanar, o que aquests silencis no... Aquesta falta d'informació fa que jo no pugui tenir presents els meus drets. I, per tant, tampoc denunciar-ho. És una doble vulneració. Accessibilitat cognitiva o física, o arquitectònica, o el que calgui, perquè faci que aquesta diversitat funcional no sigui exclús, que quedi al marge la informació. Des del Centre Jove i des de l'Observatori de Drets Sexuals i Reproductius del CEJAS s'ha elaborat aquesta llista de drets d'una manera molt clara i molt concisa, que crec que és molt interessant que també tingueu molt presents, perquè moltes persones no saben quins són els seus drets sexuals i reproductius. Per això d'aquí, els coneixes? Doncs les persones amb discapacitat o amb diversitat funcional tampoc. I és important conèixer-los, però no només com a paper, com a informació, sinó perquè puguis denunciar-ho, puguis reclamar quan algun d'aquests drets es vegin vulnerats. L'Observatori del CEJAS t'hi acompanya, així que posa't en contacte amb nosaltres a l'Observatori i podràs denunciar si trobes que s'ha vulnerat el dret a la igualtat, a la participació, a la inclusió, a la privacitat, a la protecció, a rebre un tractament, aquestes oportunitats també de socialització o de relació, perquè això passa també moltes vegades amb la diversitat funcional, que per pors les persones no poden disposar dels espais de trobada o de socialització i ara, en aquests moments, per exemple, de pandèmia, encara es veu molt més accentuat aquest aïllament d'algunes de les persones. Aïllament social, però també d'accés a la xarxa pública comunitària i d'accés als drets sexuals i reproductius o als suports que se'n poden requerir. Hi ha moltes idees equivocades, jo només vull assenyalar algunes, però que no tenen una sexualitat especial, ni tenen cap disfunció ni desviació sexual, potser els normotípics o els neurotípics segurament ja ho puc dir amb evidència que sí, molt més, que quan les persones amb diversitat diuen, expressen, no està viscut com a perill, sinó com
com a aspecte positiu i saludable. Que no hi ha una sexualitat dormida quan parlem, que per tant l'educació el que fa és molt més que res d'empoderar, capacitar, fer que les persones puguin gaudir més, però no pas fer néixer o reneixer algun tipus de qüestió que abans la persona no hi era present. Home, si em parlen d'una cosa i jo no conec, segurament, ostres, hi podré començar a pensar, però això no és com un aspecte negatiu de que he disparat una sexualitat que no existia fins llavors. Tampoc és que aprenguin de forma natural, perquè natural vol dir disposar de contextos i oportunitats com la resta i això moltes vegades no passa. O que, per exemple, les persones que són més vulnerables als abusos és una qüestió estètica, quan realment és un tema d'accés a la informació, de dificultats en la comunicació, de que no hi ha mitjans per comunicacions alternatives i per tant la persona no pot expressar o dir quan alguna situació que s'ha donat d'abús. O que qualsevol qüestió que tingui a veure amb la genitalitat o amb la sexualitat, en general ja té una lectura de líbido o de desig eròtic. Per què de tot plegat de la guia, dels materials, és que les creences de les persones, per una diapositiva, és bastant senzilleta, però diu, sempre passa el mateix, i les creences de les persones, doncs, els pares, yo solo sé que no me queda tiempo, yo solo sé que no me queda presupuesto, la administración, yo sé que solo ya no me queda paciencia, los profesores, y yo solo, o yo sola, la persona. Al final, quan no s'intervé i es deixa a l'atzar aquesta informació, aquesta educació, aquest poder. És a dir, ens hem de fer tots responsables d'això. Doncs poden, amb aquesta jo solo, es vulneren els seus drets per gaudir i per buscar suports quan així requereixin. Perquè hi ha moltes qüestions que si es deixen a l'atzar o a l'entorn, doncs els models que ens trobem que existeixen o on les persones traiem la informació si no estem buscant informació per nostre compte o així, doncs hi ha un desconeixement. Primer, de com gaudir, dels parts del cos, de la diversitat relacional, és a dir, com em puc relacionar amb diferents maneres, de manera íntima i o eròtica. La pornografia com a informació de base, que en si mateixa la pornografia no és que sigui quelcom negatiu, sinó l'ús que se'n pugui derivar d'aquest. O que no hi hagi models alternatius a aquest majoritari en el que l'agressió sexual és l'eix i on la violència masclista es dona d'una forma totalment com sense cap mena de contratemps, apareix de manera gratuïta i fàcil. Les persones acaben sent desconeixedores de la seva resposta sexual o de com potenciar-la o de com millorar-la i també identificant la possibilitat d'identificar situacions d'abús. Els fets són que, a més informació, a part que és un dret, hi ha menys conductes inapropiades i menys risc. Pensem que amb la diversitat funcional sí que hi ha el triple o quàdruple, en alguns estudis que consta, de victimització de diferents tipus. Les pròpies persones volen i desitgen estar informades i és més una por de l'entorn a que aquesta informació no arribi perquè generi encara més problemàtica. I encara ara hi ha un abús davant de situacions que no són socialment apropiades o que es puguin derivar. Hi ha un mal diagnòstic d'aquelles situacions, una mala avaluació, s'hipermedicalitza, s'institucionalitza encara molt més i es retallen els drets. El que s'hauria de fer és un acompanyament, donar suports, acompanyar i en tot cas no posar la persona com que té el problema, sinó que és una qüestió més sistèmica on tots hi estem vinculats i on es poden donar molt suport a les persones i millorar la seva qualitat de vida a l'entorn. Doncs aquesta guia va dedicada i sobretot dirigida a les persones amb diversitat funcional i intel·lectual perquè sigui un dret ha de ser accessible. Llavors, Miguel Gallardo, que és l'il·lustrador meravellós, és el pare també d'una filla amb autisme, doncs va il·lustrar tota la guia. Què hi surt a la guia o què hi podeu trobar? A més, aquesta guia va estar valorada, revisada
també per l'equip tècnic de l'INCAT, en el seu moment, i a les persones amb diversitat funcional intel·lectual de l'Observatori de Drets de l'INCAT. A la guia parlem de què és la sexualitat, de què és un dret, que forma part de la salut i durant al llarg de tota la vida, inclús abans del néixer, hi ha la sexualitat. Entenent-la com quelcom integral i holístic, doncs ja hi és present, abans del néixer. Sobre els nostres cossos, sobre els nostres fluids, sobre com podem gestionar el risc. I poso embaràs no planificat, però també no té per què ser sempre un risc en clau de no voler, sinó precisament voler regular i poder decidir ser pare o mare si tinc les circumstàncies que li acompanyen, infeccions de transmissió sexual o l'ús d'anticonceptius, gestació, part, i sobretot com va canviant el cos per dins i per fora al llarg de la vida. Aquesta informació és interessant perquè senti que tots som diferents, els nostres cossos, la nostra manera de créixer i que tot està bé, els tamanys, volums, evitar aquesta mirada tan capacitista sobre els nostres cossos i aquesta violència sobre com veiem els nostres cossos, els nostres sentiments o els nostres desitjos. Sobre la diversitat sexual, que està molt ara, sobre la identitat, l'orientació del desig, les expressions d'afecte i eròtica. L'eròtica significa sobretot com m'expreso jo aquesta sexualitat. I com gaudir sobretot des de la perspectiva del plaer, que és la millor manera d'evitar situacions desagradables o inapropiades. I després altres possibilitats com les xarxes socials, estimuladors sexuals, professionals del sexe o l'ús de la pornografia. També amb la relació amb els altres, el meu cos és meu, el cos dels altres és seu, i què podem fer quan ens agrada algú també i com ens hi podem acostar des del respecte. Aquesta seria la guia de la salut sexual i a partir d'aquí podeu mirar-la, descarregar-la gratuïtament. I aquestes dues altres guies són un complement sobre el dret a l'accés al propi cos i al plaer i bàsicament és una guia il·lustrada sobre aquest dret fonamental de les persones a accedir al propi cos i com poder-ho fer possible. També ho podeu tenir si necessiteu veure. Resum final. La formació i l'accés a l'educació en l'àmbit de la sexualitat millora la qualitat de vida. Dintre de tot el que és la qualitat de vida de les persones, la sexualitat no és un aspecte que es pugui separar, sinó que forma part de nosaltres i de totes les persones. I és un dret tenir aquesta informació i a la vegada obligació de l'entorn de fer-ho possible. Aquesta és la part que ens toca. Teniu aquí el correu per poder dirigir-vos a nosaltres, demanar visita presencial, informació o qualsevol orientació que us podem facilitar i per tant el FIS us hi pot acompanyar. Perquè hi ha moltes vegades aquesta queixa. Diu la Mafalda, ¿no? Si tienes tiempo para lamentarte y quejarte por algo, entonces tienes tiempo para hacer algo al respecto. Això va en relació moltes vegades al fet que em trobo que diuen és que ens costa molt, és difícil, no pot ser, és un problema. Doncs, si tenim aquest temps per queixar-nos, tenim temps per parlar-ne i buscar entre tots, segurament, una solució. Deixo de compartir aquesta presentació. I res, dir-vos des d'aquí que anirem fent altres vídeos. Espero que hagi pogut explicar-me bé en aquesta presentació sobre diversitat. Hi ha moltíssims temes, molts temes que tenen a veure amb els drets. Avui parlaven sobretot del dret a la informació i com que ha de ser accessible, perquè si no és accessible les persones no reben aquesta informació. I que res, que existeix, és gratuïta i que podeu disposar d'ella quan desitgeu. Fins la propera, m'acomiado. Adéu-siau!